Des de la dansa clàssica o el flamenc fins a gèneres més moderns com hip-hop, funky o contemporània, la 13a mostra de dansa de Vandellòs, que es va celebrar el darrer diumenge, va donar cabuda a un gran nombre de propostes musicals de diferents gèneres. Aquesta jornada, organitzada per l'Escola de Dansa Montserrat Sotero de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant, es va iniciar a les 12 del matí a la plaça de la Marina de l'Hospitalet de l'Infant. L'Escola de Dansa Montserrat Sotero va ser l'encarregada d'obrir i tancar la mostra. Aquesta mostra es celebra cada any alternativament entre Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant. L'èxit de la seva realització fa que s'hagi consolidat l'espectacle i que cada any compti amb la participació de moltes escoles i públic assistent. Les 10 escoles participants procedien del territori tarragoní, concretament de Reus, Montbrió del Camp, Tarragona, Valls o Cambrils. Algunes de les escoles presents ja havien participat en anteriors edicions d'aquest certamen, ja que és també una oportunitat per als seus ballarins de mostrar i exhibir els seus dons. Oh,